A punt de tancar la temporada d'un estiu atípic, però amb unes dades similars pel que fa a incidències de la Creu Roja a les platges. Enguany, per la Covid-19, les platges tarragonines estan rebent menys usuaris que en comparació als 3 anys. Pel que fa a casos més greus de serveis d'emergències, com avisos de persones desmaiades o rescats, les xifres es mantenen, 67 incidències, una desena menys que l'any passat. Destaca, però, la disminució de 150 assistències sanitàries lleus menys, unes 500, entre les que destaquen les picades de medusa o les rascades. Sí, és curiós que el nombre del que nosaltres diem emergències, dels serveis així més greus, entre cometes, hagi sigut bastant similar, però sí que hem notat diferència en les assistències sanitàries, doncs, rascadetes, la gent que et ve picades de medusa i similars, que sí que hi ha hagut una baixada de 100-150 menys respecte a anys anteriors. Aquest estiu no han hagut de socórrer cap ofegament, tot i que a Tarragona n'hi ha hagut dos casos, un de matinada a la platja de la Mora i el d'un submarinista al port de Tarragona. Enguany, els membres de la Creu Roja també han informat als usuaris que no respectaven les mesures sanitàries, com la distància entre persones, sobretot al principi de temporada. Finalitza un estiu on la bandera verda ha estat la protagonista de la majoria dels dies, la qual cosa també ha facilitat la feina de la Creu Roja.